Podem dir que és molt fàcil estar nerviós per una presentació oral. Perquè, clar, mires els teus companys i et miren amb aquesta cara per posar-te nerviós. I tampoc ajuda el fet que el teu professor estigui amb una llibreta apuntant tot el que faràs malament. Clar que tampoc et veus en cor de dir-li és que no em sé res i, clar, no puc fer aquesta presentació. Si vols que tot això no t'afecti, aquí et dono uns consells. El consell número 1 serà la pràctica, perquè a part de tenir el treball fet, s'ha de practicar perquè vagi tot fluid. Clar, si no practiqueu, acabeu com dos vídeos meus sobre una tasca d'anglès, on sabia fer un vídeo explicant la setmana d'una de les teves vacances. Necessitem pràctica per no acabar fent l'inútil com jo amb aquests dos vídeos que us acabo d'ensenyar. El segon consell és saber de què es parla. Perquè, clar, nosaltres, quan fem una presentació, hem de fer veure al públic que sabem de què parlem i ho entenem. Ja, a part, també, crec que ningú vol quedar malament per respostes absurdes només per no saber de què estem parlant. Per això, també, us vull ensenyar un exemple. Adolescents i Cat, el Long, va a fer preguntes a universitaris, persones adolescents, i els hi pregunta pel pic més alt de Catalunya. I aquí hi ha unes respostes no molt ben pensades. Segrià, l'última pregunta. Quin és el pic més alt de tot Catalunya? Teide no està aquí? No. L'Everest? El Tibidabo? És que em diu, lloc més alt de Catalunya, el Furious Baco. No. El Montblanc. Tercer consell, tan senzill com conèixer el teu públic. Perquè, si saps com pensen i què volen de tu, és molt més fàcil satisfer les seves necessitats. Això també és adequar-se a la situació comunicativa. Perquè suposo que quan aniràs a una entrevista de treball en el teu futur, no voldràs anar vestida com aquests tres personatges molt coneguts per tothom. Penúltim consell, fer servir el llenguatge no verbal. Perquè si no el fas servir, sembla que estiguis demostrant al públic que estàs massa centrat i estàs molt preocupat perquè tot surti bé. I clar, també, de tant en quant, algun gest o alguna mirada que digui estic dominant aquesta presentació i tot anirà bé, t'ajuda a tu mateix i també ajuda al públic a no pensar que ho estàs fent malament o que estàs dels nervis. L'últim consell és... servir els silencis. Cada vegada que et calles, li estàs dient una cosa o la contrària al públic. A part, ajuda a que el públic pugui reaccionar a tot el que li estàs donant, tota la informació que estàs rebent. També t'ajuda a tu per concentrar-te i recordar el que has de dir després. Ja, si ets una d'aquestes persones que no para a parlar una vegada que ha començat, això t'ajudarà molt, perquè el que has de fer és relaxar-te, deixar un temps perquè el públic reaccioni. I aquí acaben els meus consells. Espero que us hagi agradat i us serveixi pel vostre futur. Verbal. No, verbal, Mireia, no, verbal. Els consells són els consells de l'any i... oh, me sent posant nerviosa. Ah.